Si passa pot ser brutal. Sembla ser que Disney està pensant en comprar Electronic Arts per poder convertir-se en un gegant dels videojocs. Ja sabeu que Disney ha anat adquirint estudis. Ha intentat Disney ficar-se en el món dels videojocs, però mai li ha sortit molt bé. Vale? Ja sabeu que Disney tenia LucasArts, que també ha estat desenvolupant molts videojocs amb altres companyies, com poden ser doncs, amb Electronic Arts estan desenvolupant tots aquests videojocs que tenen a veure amb Marvel, no? Que si Black Panther, que si Guardians, hi ha tot el tema de l'Spider-Man amb Sony, etc. Llavors, Disney vol obrir camí amb el món dels videojocs perquè també és un mercat al qual li poden, amb les seves franquícies de televisió i de sèries, amb tots els seus personatges, li poden treure molt de suc, no? Llavors hi ha rumors, però s'ha d'anar amb compte amb això perquè són rumors, hi ha rumors d'aquesta possible adquisició. Val? Disney també ha fet diverses compres molt importants, no? Per exemple, Marvel Studios, Lucasfilm i això, 21st Century Fox va comprar. Es diu que Disney està barrejant la possibilitat de dur a terme una transformació audaç de llicenciatari de jocs a gegant dels jocs i comprar Electronic Arts els permetia dur a terme això. Tot i això, sembla que el CEO, Bob Iger, no està convençut amb la idea. De moment, ni Disney ni Electronic Arts s'han pronunciat oficialment, però bueno, que hi ha aquesta informació que deixa anar aquestes d'allò. Estan desenvolupant diverses coses amb Electronic Arts. Hi ha Star Wars Jedi 3, tot el tema de Star Wars, que Star Wars han anat traient també tots els Fallen Order, etc. Està també tot el tema aquest de l'Iron Man, de Guardians, de Black Panther. O sigui que hi ha moltes coses, I també les ombres de Mordor, val? De Lord of the Rings. Així que, bueno, clar, és que tenen moltes... En el moment en què dius, hi ha una companyia com Electronic Arts que està fent molts videojocs per una mateixa companyia com pot ser Disney, dius, hòstia, potser adquireixes millor Electronic Arts i ja ho fas a casa, no? Ja, en comptes de contractar una empresa de videojocs que et faci els videojocs, tu compres aquesta empresa i dins de la pròpia empresa ja fas els teus videojocs, no? Tens el control creatiu de tot, incorpores a tot aquest talent que t'està fent aquests videojocs. No ho veig malament, seria una pena que Electronic Arts es perdés, però també he de dir que Electronic Arts no és de les millors companyies de videojocs, que la mateixa Electronic Arts ha anat absorbint a moltes companyies petites i les ha anat tancant i ha anat desgraciant amb moltes sagues. Llavors, potser amb Disney inclús aniria millor Electronic Arts, depèn de com. No ho sé. A mi no em sembla mala idea. Jo no m'ho posaria a que passés això. I jo crec que amb això sortirien productes més xulos relacionats amb totes les franquícies aquestes de Disney. Ja sigui Marvel, que m'interessa bastant, com pot ser Star Wars, bueno, clar, Pixar, de Pixar també es podrien treure molts videojocs. De fet, tot el que té a veure, una mica com amb Star Wars, no? Amb Star Wars van fer tot el tema aquest de Lego, van fer tot de videojocs de Star Wars de Lego. Hòstia, doncs imagineu de Pixar però Lego, o de Marvel de Lego també. Doncs a mi em molaria molt, la veritat. Jo crec que estaria... Wish, la nova pel·lícula d'animació Disney. Aquesta pel·lícula el que més em crida l'atenció són els seus gràfics, el seu dibuix. Els seus patrons de dibuix m'encanten. La història no la sé exactament com va, però representa que hi ha com un rei, i aquesta és la filla, que és la princesa, hi ha un rei que pot demanar desitjos, el que ell vulgui. Vale? Té com el poder de demanar desitjos. El que passa és que demana els desitjos que a ell li venen bé i li convé. I representa que la seva filla és com que hereda aquest poder, d'alguna manera, i demanarà desitjos sense el seu permís, perquè ell ho vol controlar tot. No sé si al final serà el dolent, el rei, o què?
Ai, perdó. Però bueno, a nivell d'història no sé si m'acaba d'agradar del tot. A mi em va cridar molt l'estil de dibuix i d'animació, perquè és algo diferent a el que hem vist fins ara de Disney. Però la història sí que he de dir que el que han ensenyat, bueno, sembla que és com bastant lo típic que hem vist altres vegades també. Així que no sé si serà una bona història digna de veure o... Disney no permetrà compartir comptes amb usuaris que no visquin a casa teva, a la mateixa casa. I el canvi està a punt d'arribar, a més. En un primer moment van dir que l'any que ve seria quan aplicarien això, però realment no és així, no és l'any que ve, és ja. Diu, té tota la pinta que Disney s'ha posat a fer números i veu que no li acaba de sortir rendible això de que diverses persones comparteixin el mateix compte. Ja sabeu, com pensava a Netflix i passa amb totes les plataformes audiovisuals en les que tu fas un grupet d'amics, de família, del qui sigui, i pagueu entre tots la quota d'un compte i així podeu tots gaudir de les sèries i les pel·lícules i tot el contingut que fan en aquella plataforma. Doncs resulta que Disney ja fa un temps que anava avisant de que això no estava bé, no era bo que la gent fes això. Així que han agafat aquesta idea que va tenir Netflix l'any passat de dir que limitaran els comptes. La plataforma ha enviat un correu a tots els usuaris, aquest correu l'hem rebut, en què avisa d'aquesta modificació. Ja va passar també prèviament a Netflix. És una modificació en la que et diuen que diverses persones poden compartir el mateix compte sempre i quan resideixin a la mateixa llar, per la qual cosa ja no podràs compartir-ho amb algú que estigui a una casa o una ciutat diferent. Així que això queda ben reflectit als termes del servei i puntualitza que es considera llar la col·lecció de dispositius, ja siguin teles, ordinadors, mòbils i tal, que estan en una mateixa residència, la residència principal aquesta, i que són utilitzats per les persones que resideixen en aquesta casa. Diu, a més, afegeix que seran els propis propietaris dels comptes, qui ha contractat el compte, que ha d'informar la resta d'usuaris d'aquest fet. No? És una mica com et deixa clar de que realment has d'informar tota la penya de que a partir d'ara han de viure a casa teva, si no, no poden utilitzar Disney. No? I es reserva el dret d'analitzar l'ús del compte per veure que realment estàs complint el contracte, vale? I per garantir aquest servei. I que si no, et poden limitar el servei o fins i tot cancel·lar-lo. I tot això entrarà en vigor d'aquí 30 dies. Han accelerat, han enviat aquest correu a tota la penya i, clar, evidentment ho has d'acceptar, si no ho acceptes, doncs adeu servei, no? Però que si ho acceptes d'aquí 30 dies ja comença a aplicar-se doncs aquests nous termes d'ús en el que, en principi, ja no pots compartir aquest compte. A més, com ja es va anticipar a l'agost, Disney farà diferents subscripcions, vale? Que aquest és una variació que fan una mica igual que Netflix. Faran una subscripció amb anuncis, que tindràs anuncis abans i durant les pel·lícules i les sèries. A mi això em sembla fatal, la veritat, o sigui, em sembla increïble que facin alguna cosa així, però bueno. Una altra opció que seria sense anuncis i una altra que seria la Premium, que és la gran, no? La que ho pagues tot i ho tens tot, no? Quines diferències hi ha? Bueno, la primera d'anuncis és això, tens anuncis abans i durant els visionats, i val 5,99 € al mes, que això, clar, al cap de 12 mesos igualment són uns 70 i pico d'euros, vale? Que tampoc s'allunya tant dels 89, quasi 90 euros que és a l'estàndard sense anuncis. Al final són 10 euros que t'estalvies per no tenir anuncis. La part bona és que, com a mínim, la qualitat de vídeo sí que no la reduiran i serà 1080p, que és a l'estàndard actual del Full HD, i l'opció Premium és l'única que tens al 4K, vale? Llavors, pots tenir fins a 2 perfils només connectats alhora, fent streaming, o sigui que aquí ja comencen una mica les limitacions aquestes de nombre d'usuaris, perquè realment pots tenir a 2 persones a la casa veient coses diferents, 4 si ets Premium, i el tema de descarregar-te els vídeos, que això jo no ho sabia, que ho tenien, que et poguessis descarregar les pel·lis i les sèries. Jo suposo que això deu ser en mòbil. Suposo que si ho mires en el mòbil pots fer usuari sin connexió i baixar-te la pel·lícula en el mòbil per poder-te-la veure. Però bueno, no hi ha gaires diferències amb això perquè
Jo realment, el tema de l'àudio i el tema de la qualitat de vídeo, si és 1080, en principi no es nota gaire, no sé que tinguis una tele de 4K, però jo no tinc tele de 4K, soc pobre, que per això comparteixo Netflix i Disney, perquè soc pobre, si no, no ho compartiria. I el de les descargues tampoc utilitzo, perquè realment descarregar-te coses a dia d'avui, que tens l'accés online, doncs tampoc fa falta, no? Així que realment l'únic que es nota és amb el tema del preu i el tema de més gent poder veure el contingut. Però bueno, el detall més important d'això és el següent, i és que ens adverteixen que no podem utilitzar bloquejadors de publicitat, que és el típic adblock de Chrome i de més, que la gent s'instal·la per no veure publicitat a YouTube, etc. I que si detecten això, poden fer diverses coses, com per exemple, a banda de cancel·lar-te la subscripció, poden inclús adaptar-te a la subscripció, o sigui, passar-te d'un plan de publicitat a un de sense i cobrar-te la diferència conforme no estàs veient la publicitat. Però bueno, remarcar que aquest fet és perquè el contracte que s'indica en el cas d'utilitzar un bloquejador, així com altres mesures, pot provocar una notificació prèvia. Abans que es cancel·li, es suspengui o es canvi, doncs et notificarien que molt malament, que això no ho pots fer. Però a més, que aquí ve l'altra notícia, adverteix que hi haurà conseqüències si intentes alliberar-te d'aquestes noves mesures contra les contrasenyes compartides. Val? Llevat que el seu nivell de servei ho permeti, no podrà compartir aquesta subscripció fora de casa, i diu això, diu: podem limitar o cancel·lar l'accés al servei i prendre qualsevol altra mesura permesa per aquest acord. O sigui, estan explorant totes les mesures possibles per fer que la gent pagui. Això sí que serà a partir de finals d'aquest any. O sigui que, teòricament, a partir del mes que ve, a partir de novembre, podríem dir, a partir de novembre més o menys, mitjans de novembre, o finals d'any podríem dir, ja s'entrarà en vigor això de no compartir les contrasenyes o compartir el compte amb gent de fora de casa. Però a partir de l'any que ve, a més, es poden enfadar molt i et poden cobrar o et poden cancel·lar el compte, etc. Poden prendre mesures. Però el que més a destacar, perquè clar, una cosa és que baixis o pugis els preus, però jo crec que realment una plataforma funciona si té contingut. I aquí és on estan una mica encallats amb el tema de Pixar, Disney, etc. I és el tema de contingut, perquè les últimes pel·lícules no han funcionat gaire bé, inclús sèries com Secret Invasion a Marvel no han funcionat gaire bé. Llavors no saben exactament què és el que passa, però saben que falla alguna cosa, val? Les últimes pel·lícules de Pixar han fallat moltíssim. La recaudació ha baixat molt en cinemes i clar, no s'ho poden permetre, no? No han aconseguit superar i fins i tot arribar a les expectatives que s'havien generat. Peter Docter, responsable creatiu de Pixar, va parlar pel New York Times sobre les últimes estrenes de la companyia. Els han deixat clar que han de canviar el seu rumb. Sempre han pensat que Elemental arribaria a molta gent i m'alegro que ho fes, però també ens ha fet replantejar-nos la manera com estem afrontant els projectes en què estem treballant ara. Quines són les pel·lícules que volem fer? La veritat és que a mi m'agradaria redoblar l'aposta en aquelles històries que ens connecten més amb la gent, per començar. El curiós cas d'Elemental. Elemental, l'última pel·lícula de Pixar, va tenir un pas accidentat als cinemes. Primer es va estrenar als Estats Units, on li va resultar pràcticament impossible destacar, després va arribar als cinemes europeus i ha aconseguit una mica més d'èxit quan la pel·lícula ha arribat perquè en els cinemes va tenir una mica més d'èxit, va arribar a 486,7 milions de dòlars recaptats a taquilla mundial, però on realment ha tingut molt impacte ha sigut a la plataforma Disney+. En menys d'una setmana la pel·lícula s'ha convertit en l'estrena de la plataforma de streaming més vista en el que portem l'any. Més que el remake de La Sirenita, que és bastant. O sigui que en aquest sentit els hi ha funcionat molt millor Disney Plus que els cinemes. I això segurament també és degut a que ha tardat molt poc en estrenar-se a Disney Plus. Elemental es va estrenar als cinemes farà com 2 mesos o 3 màxim. I ja està a Disney Plus. Potser un mes i pico després d'estrenar-lo van estrenar-lo a Disney Plus. Clar, normal, molta gent, sobretot
fora dels Estats Units, va esperar a que estigués a Disney Plus per veure-la allà. Que de fet és l'última tònica, si aquesta, que totes les pel·lis d'animació que s'estrenen al cinema al cap d'un mes i alguna cosa, i poc, s'estrena a Disney Plus. No sé si això serà algo que canviarà, jo crec que sí, Disney. Jo crec que Disney aguantarà més. Crec que les pel·lícules que es estrenar al cinema tardaran molt més en arribar a Disney Plus. Perquè jo crec que s'han adonat de que molta gent s'espera, perquè per un mes o dos tampoc val la pena, s'esperen a que vingui a Disney Plus per veure Disney Plus i no haver de pagar al cinema. Crec, no sé. Em dóna a mi aquesta sensació.